Hola de nou. Continuant amb aquest mòdul 2 sobre protozous i els més contaminants de l'aigua i de productes vegetals, iniciem la lliçó d'Ocis, Trichuris, Calodium i Ascaris. D'entre els helmints transmesos pel sol, específicament entre els nematodes de cicle directe, s'han de diferenciar tres tipus en funció de la seva forma infestant. Aquesta classificació té importància en l'epidemiologia i en la forma de transmissió alimentària de cada espècie paràsita. Nematodes geolmints, als quals la forma infestant és una larva estrongiloide o filariforme de vida lliure, per exemple, en estrongiloides estercoralis, en estrongiloides folleborni, en ancilostoma duodenale i diverses espècies del gènere Trichostrongylus. Nematodes pseudogeolmints, als quals la forma infestant és un nou embrionat que necessàriament ha passat pel medi extern per adquirir aquesta condició, per exemple, Trichuris trichiura, Ascaris lumbricoides, Calodium hepaticum, les diverses espècies del gènere Toxocara i Baylisascaris procyonis. I els nematodes ageolmints, als quals la forma infestant és un nou embrionat que no necessita passar pel medi extern o està embrionat quan és del seu hoste o ho fa a les poques hores, per exemple, en Enterobius vermicularis i en Enterobius gregori. La classificació sistemàtica d'aquestes espècies les inclou al filum Nematoda, a la classe Adenophorea o Aphasmidia, on trobem l'ordre Enoplida i la superfamília Trichineloidea, i amb diferents subfamílies de la família Trichuridae, com la subfamília Trichurinae, que inclou el gènere Trichuris, i la subfamília Capillarinae, que inclou el gènere Calodium. A la classe Cecernentea o Phasmidia, dintre de l'ordre Ascaridida, tenim la superfamília Ascaridoidea i la família Ascaridae, i hi ha dues subfamílies. La subfamília Ascaridinae, que inclou els gèneres Ascaris i Baylisascaris, i la subfamília Toxocarinae, que inclou el gènere Toxocara. Concretament, les espècies que hi anem a tractar són Trichuris trichiura, Calodium hepaticum, Ascaris lumbricoides, Baylisascaris procyonis, Toxocara canis i Toxocara cati. Aquestes sis espècies de nematodes presenten un cicle biològic monoxè de tipus pseudogeolmint, és a dir, l'embrionament de l'ou, amb la formació de la larva infestant, la L1 en Trichuris trichiura i Calodium hepaticum i la L3 en Ascaris lumbricoides, les espècies de Toxocara i Baylisascaris procyonis, s'hi produeix al medi extern, entre 2 i 4 setmanes, en condicions de temperatura d'entre 15 i 30 graus, humitat elevada, sense llum directa del sol, ombries, etc. En països de clima temperat i en condicions desfavorables, aquest període augmenta fins als 6 i 12 mesos. A la diapositiva podem observar els cicles biològics de les espècies Trichuris trichiura a l'esquerra i d'Ascaris lumbricoides a la dreta. En aquesta altra diapositiva podem observar els cicles biològics de les espècies Toxocara canis i Toxocara cati a l'esquerra i el de Baylisascaris procyonis a la dreta. I en aquesta altra podem veure el cicle biològic de l'espècie Calodium hepaticum, que presenta un cicle quan almenys curiós. Doncs encara que és un cicle de tipus pseudogeolmint, la femella viu al parènquima hepàtic del seu hoste i no pot eliminar els ous per via fecal, per la qual cosa el seu hoste ha de quedar debilitat per ser fàcilment depredat o morir i ser menjat per un carronyer. Aquest hoste depredador és un hoste de transició que permetrà que l'ou de Calodium hepaticum arribi al medi extern a través de les seues fentes en travessar el tracte digestiu i iniciar així el seu procés d'embrionament al medi extern i adquirir la condició d'infestant per al següent hoste, bé humà o bé animal. A les sis espècies esmentades, la infestació humana s'hi produeix per ingestió de l'ou embrionat, amb la corresponent larva infestant de cada espècie.
Aquests ous, molt resistents, poden mantenir la seva viabilitat al medi extern durant alguns anys, contaminant l'aigua de beguda, verdures o fruites per contaminació fecal d'origen humà, en els casos de Trichuris trichura i d'Ascaris lumbricoides o animal en Calodium hepaticum, les espècies de Toxocara i en Bailisascaris prothionis. Trichuris trichura, anomenat tricocèfal o wigborn en anglès, és una espècie cosmopolita distribuïda especialment en regions càlides i humides. És paràsit de l'intestí gros humà i d'altres primats. I pot cursar de forma asimptomàtica amb trastorns intestinals i nerviosos i de vegades amb anèmia. En casos greus s'hi poden produir infeccions secundàries, apendicitis verminosa i el prolapse rectal. Aproximadament hi ha 1.100 milions de persones parasitades. L'ou és ovalat en forma de llimó i amb dos taps polars albuminosos refringents. La seva mida oscil·la entre les 50 i 55 micres de llargària i les 20-25 micres d'amplada i presenta una coberta molt gruixuda però llisa i de color groguenc terrós. A la diapositiva podem observar diversos exemplars d'adults a l'intestí gros i els típics ous d'aquesta espècie. A la foto inferior dreta s'hi pot comparar la menor mida de l'ou de Trichuris trichura amb la de l'ou de Trichuris vulpis, paràsit de canis com gossos i raboses, però que també ha estat reportat ocasionalment com a paràsit humà. Calodium hepaticum, també anomenat capilària hepàtica, és un paràsit cosmopolita habitual de rates i d'altres rosegadors. També reportat en altres mamífers i a l'ésser humà. I cursa amb una hepatitis aguda o subaguda amb hipereosinofília. Els ous, com podem observar a les fotos, són semblants als de Trichuris trichura, però amb la coberta externa ornamentada, els clotets ben marcats i una mida major, d'entre 51 i 60 centímetres i mitja per 30-35 d'amplada. Ascaris lumbricoides, anomenat cuc intestinal gran, o large roundworm en anglès, té una distribució cosmopolita, però és més freqüent en regions càlides i humides i sobretot a les zones temperades, sent més rara en regions més fredes. És paràsit de l'intestí prim humà i s'hi presenta amb problemes digestius, nàusees, dolor abdominal, entre d'altres símptomes. Hi poden aparèixer complicacions com peritonitis, apendicitis, oclusió intestinal, retard al creixement infantil, etc. En la primera etapa de la infestació s'hi produeixen símptomes respiratoris, coneguts amb el nom del síndrome de Loeffler, que són conseqüència de la migració intraorgànica que la larva fa per part del cos. Aproximadament hi ha uns 1.500 milions de persones parasitades. Ascaris hum és el paràsit intestinal del porc i també ha estat reportat en ocasions com a paràsit humà. Els ous solen ser esfèrics amb una coberta interna de doble contorn i s'hi poden presentar amb diferents formes. Ous fèrtils d'entre 45 i 75 micres de llargària per 35-50 d'amplada, amb un espai intern ocupat per un embrió esfèric en formació que no hi ocupa la totalitat de l'ou, o per una larva, la L3, que és la infestant. Els ous infèrtils, més grans, més allargats, de 88-94 micres de llargària per 39-44 d'amplada, amb un espai intern totalment ocupat per una massa amorfa que no hi deixa espai entre la capa externa i la interna. Amb dos tipus d'ous poden ser corticats, amb una coberta gruixuda d'albúmina, rugosa i amamellonada, o estar decorticats i no tindre aquesta coberta. A les fotografies de la diapositiva podem veure tots aquests tipus d'ous d'Ascaris lumbricoides esmentats. Toxocara canis i Toxocara cati, els cucs del gos i del gat, respectivament, dog and cat roundworms en anglès,
són paràsits intestinals dels gossos i dels gats i que a l'ésser humà hi poden causar el que es coneix com a una larva migrans visceral o somàtica, entre d'altres òrgans, al pulmó, al vetge, als ulls, al cervell, etc. Els ous són, amb algunes petites diferències, semblants als ous d'àscaris lumbricoides, com podem veure a les fotos de la diapositiva. El de Toxocaracanis són subglobosos de 85-75 micres i amb depressions a la closca, mentre que els de Toxocaracati són també subglobosos de 75-63 micres amb la closca prima i amb clotets fins. I Baylisascaris prothionis, anomenat el cuc de l'or rentador, és el raccoon roundworm en anglès, és un ascarídid paràsit de l'intestí prim de l'or rentador. I igualment, la parasitosi produïda en els humans és una larva migrant de tipus visceral. Encara que la seva distribució coincideix amb la de l'hoste natural, que és l'os rentador, per tant, Nord-Amèrica, l'hàbit creixent de tenir aquest os rentador com a mascota ha permès la distribució d'aquesta espècie a altres parts del món, donant lloc a casos humans reportats en diversos països. L'ou embrionat amb la larva L3 infestant és semblant a l'ou de Toxocaracanis, però de menor mesura, 62-70 per 52-58 micres. I com sempre, així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet per a que pugueu completar tot el que hem comentat en aquesta lliçó.